aquests 3 minuts. Moltes gràcies. Bona vesprada a tots. De nou, nosaltres volem parlar de gestió i eficiència, parlarem de pluralitat, parlarem de transparència i parlarem de governar. Aleshores, el millor exemple, per ficar un exemple de com gestiona el Partit Popular així en el poble, sols hi ha que comprovar, per exemple, i a nivell d'autonomia també, com han gestionat la taxa Tamer. Gràcies al Partit Popular, tots els trimestres, els ciutadans i ciutadanes d'este poble ens tenim que rascar la butxaca perquè els seus regidors, al llarg i ample de la nostra comunitat, de la nostra àrea metropolitana, van votar a favor d'una pujada entre el 150 i el 300%. I després el govern local no ha permès ni ha facilitat la reclamació dels ciutadans per a que, rebutjar aquest augment i que tiraren enrere la taxa Tamer. Un altre són que les urbanitzacions s'emporten el 24% de l'IBI que recapten, enguany són 262.000 euros, més la propina i la pedrea que els caurà de les altres delegacions, i cada any de la legislatura anirà augmentant, perquè l'IBI va augmentant el 10%. Més exemples, unes quantes pinzellades, doncs mire, de la mala gestió. Precs que no s'han solucionat i eren de fàcil solució. En octubre, el Bloc Coalició Compromís va realitzar un prec per a que es pintara un pas de vianants, se senyalitzara un pas de vianants en la platja, avinguda Riu Xúquer, Cantó en Neptú i avinguda dels Pescadors. Avui, en juliol, encara no està fet. En novembre del 2011, també des del Bloc, van dir d'estudiar una creació d'un banc de llibres, perquè si no hi ha beques i no hi ha banc de llibres, aleshores hi haurà famílies que no puguen costejar els llibres dels seus fills. Patètica la gestió de la regidora i les AMPes dels col·legis estan que trinen. En el ple de gener, nosaltres vam dir de ficar uns tops estàtics per als contenidors del FEM perquè en hivern fa molt de vent i se'ls enduen. La contestació que se'ls va donar per part del regidor, que és molt alt però va ser molt baix de mires, va ser que com Puçol és un poble molt taurí, doncs clar, no se podien ficar topes estàtics o accessoris que no permeteren el desplaçament dels contenidors, com si els bous anaren per les avingudes i per les circunvalacions del poble a granel, al Permajor. Però, en fi, en el ple de febrer d'enguany digueren que se senyalitza el camí a la mar i ara estem en l'estiu. A dia d'avui, i preguem que no passi res, però encara està per fer. Estan esperant a fer el camí de la Mar Nou, però hi haurà que pintar-lo i senyalitzar-lo perquè això fica en perill la seguretat de tots els veïns. Això són unes quantes pinzellades. Després, vostès, des del Bloc Coalició Compromís, no saben gestionar. Per què? Són vostès el grup polític que menys mocions s'han presentat. 8. No, perdó, Pavalur, que no n'ha presentat cap. I les 8 que han presentat vostès, ninguna a nivell local. Totes són nacionals o internacionals i venen de fàbrica ja preparades per a presentar. És vergonyós tindre un soci de govern que ni presenta cap moció ni agafa mai la paraula en un ple per aclarir algun concepte i explicar les seves decisions. Puçol pensa que no es mereix un govern així. És lamentable i el Bloc en el seu dia ja se va oferir a donar-nos el seu recolzament. Continuaré després, perquè no s'entén vostè, senyor Loewe. Vostè no ve a ningú debat així. Per tant, hem estat 6 debats o 7 parlant d'altres coses, però avui estem fent una anàlisi de la gestió del darrer any. Per això vaig fent un repàs i veurà com dic moltes coses més. Però bé, dit això, el que estava dient antes és que és lamentable, és dir, per exemple, que vostè no aporte alguna més, és dir, vostè no, perdó, Pavalur, que no aporte alguna més al govern. Però, en fi, el govern així no s'assegura la pataqueta, vostè no li crea problemes i van endavant. He dit que parlarien de pluralitat en la participació. Doncs miren, des del Bloc Coalició Compromís pensem que el periòdic Notícies, igual que en la web municipal, pareix més un book o un àlbum de fotos de regidors i regidores del PP que els mitjans de comunicació d'un ajuntament plural. La pluralitat, senyora Carceller, no és eixir en una foto vostè o una altra regidora, com va dir en el tema de pressupostos. La pluralitat, o eixir una foto del ple, la pluralitat és que isquen les opinions dels diferents grups polítics, i més quan es tracta d'assumptes importants com són els pressupostos. L'entrecomillat de vostès sí, però l'entrecomillat de nosaltres també. En quant al tema de la transparència, vostès basant-se sempre en que no volen evitar, millor dit, qualsevol alarma social, doncs no ens han donat cap informació en l'assumpte de robatoris. I aleshores sempre s'escuden en el tema de l'alarma social. L'alarma social la creen vostès en no donar aquesta informació perquè la gent no és tonta i va notant-se. I l'assumpte de la denúncia de la menor que feia pràctiques ahir en el polígon, li vaig a dir una cosa, és indigna l'actitud que han tingut vostès en aquesta família en el poble de Puçol, i ho diré per què. Jo si hagués sigut alcalde, per exemple, la màxima autoritat del poble, a mi no m'apara ningú els peus de veure les càmeres i veure les imatges. Per què? Jo no tinc res en contra de la policia ni en contra dels ciutadans.
per aclarir les coses, sí, i saber quins són els drets de cadascun i les obligacions. I quan tu fa una cosa en un moment donat mal, ho té que reconèixer. Potser a lo millor no sigui l'adjectiu això, però quasi no ho han fet bé. Vostès no ho han fet bé, perquè la família no està contenta, per exemple, en la solució que li han donat. Simplement a parlar, entre altres coses, també de governar. Miren, governar és prendre decisions sempre per a la majoria dels ciutadans, no per a una minoria. Vostès no tenen la majoria absoluta, vostès, en aquest aspecte. Hi ha que governar per a tots. Governar per a tots. Aleshores, vostès, diguem, han manat més que governat. És a dir, han governat i vostès fan les coses com si anaren a governar tota la vida i els cementaris estan plens de persones imprescindibles. Hi ha un exemple que explica la seva manera de fer les coses. Mire, vostès en el seu dia van portar una proposta que més que unir va crispar els puçolencs i puçolenques, que va ser que declarar els festejos taurins d'este poble com a bé immaterial cultural dels puçolencs. Però el que no han dit, ha sigut que ha sigut paralitzat i denegat definitivament pels informes emesos per la Universitat de València i de Sant Carles. El Bloc Coalició Compromís ho va dir en aquest ple, que aquestes propostes se tenen que consensuar. El seu govern, el PP Pavalur, ha demostrat més d'una i més de dues vegades la seva incompetència. Ho he dit abans, en educació, en urbanisme, hi ha àrees que són incompetents. Per què? Perquè han sigut incapaços de crear un banc de llibres o d'aportar, diguem, mitjans per a solucionar aquest tema en les AMPes. Ho he dit abans, les AMPes estan que trinen amb la ineficàcia de la seva regidora. Són vostès caríssims pel que fa a la gestió. És allò de lo barat resulta car. Per què? Doncs perquè, escolta, cobren menys que l'anterior equip de govern, jo també ho recolze, cobren menys, però a vegades lo barat resulta car. I vostès són cars per això, i ho torno a repetir. I com he dit abans, és dir, jo penso que s'haurien pogut agarrar un soci en un moment donat o governar, ser valents i governar en majoria simple. Perquè nosaltres ja ho vam dir en el seu dia, sí, nosaltres vam dir que nosaltres els oferíem la nostra paraula de fer les coses ben fetes i tindrien sempre el recolzament del bloc. I no agafar per interès, per l'interès de Quior Andrés, per a solucionar i per assegurar-se la pataqueta i en pau. I ja està. I no tinc ninguna obsessió en les urbanitzacions. I jo sí que es considero ciutadans a vostès, igual que els ciutadans d'ací del poble. Clar que sí. Estic esperant una proposta de vostès per a que sigui integradora. S'ha acabat, moltíssim. Perquè no ve ni en els plens tampoc. O no entén molt bé el valencià, o de la pataqueta no va per vostè, va per el Partit Popular, perquè és el fàcil d'haver pactat amb vostès. I nosaltres sempre hem dit en els plens i en tots els puestos que volem gestionar tot el poble des de l'Ajuntament, no les urbanitzacions per un costat i el nucli urbà per un altre. Això, si vol, repasses l'hemeroteca i les imatges i ho veurà. De tota manera, vull dir que el Bloc Coalició Compromís ha realitzat al llarg del primer any de legislatura 52 pregs, tots encaminats a intentar aportar el nostre granet d'arena per millorar la qualitat dels ciutadans, 19 preguntes i hem presentat 12 mocions. No hem presentat, s'ha inflat de presentar mocions, no. I presentem, i moltes són a nivell local, no com vostès que les porten guisades des de Madrid i des de València. I el Bloc, en fi, ja els ha oferit més de 3 vegades que jo sabia que tot degut als temps que corren caldria que es plantejaren fer algun que altre encontre entre totes les formacions polítiques per remar tots en la mateixa direcció. Però vostès jo penso que continuen pensant que van estar governant tota la vida. Es fan els sords i al final qui es perdent és el ciutadà i és el poble. Des de luego, és dir, algo falla, i ho volia dir perquè ho tenia al principi, ho va dir Estrella, quan l'alcaldessa, que és la número 1, no ha vingut a cap debat així a donar la cara. Algo falla. I des de luego també se visiona, i això la gent no és tonta, la bicefàlia que n'hi ha. Això és evident. I la nota que els atorga el Bloc Coalició Compromís en este primer any és de suspens, és dir, carabassa. Esperem que el proper any intentem pujar la nota. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Enric. Continua aquest últim torn en viu. Cal aprofitar l'estiu per a carregar les piles, perquè ojalà ens equivocarem i la tardor siga millor, però pensem que la tardor se presenta calenteta, per tant cal carregar les piles i desitjar-vos a tots, les urbanitzacions, les del poble i tot, des d'ací baix, a tots un bon estiu, d'acord? Voi, José María.